Si amb els companys de feina, els amics i la família, brindes, t'abraces i et fas petons... Spoiler. Aquest Nadal, el regal que més et sorprendrà serà una setmana a l'UCI. Tu decideixes com acabarà la temporada de Nadal. A la boca i al nas, mascareta. A les mans, gel. Amb la família i els amics, distància i grup reduïts. Creu Roja, Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig de futurs.